Els tres membres d'una família holandesa de Serinyà, a Girona, van decidir llevar-se la vida mentre tot el país es disposava a celebrar la nit de Nadal. El fill del matrimoni tenia 33 anys i va ser el primer en aparèixer mort. L'home era un disminuït psíquic i el seu cos presentava talls i diverses ferides als braços. La recerca dels pares va traslladar-se al riu Fluvià, concretament en el punt on van trobar abandonat el vehicle dels holandesos. El dia de Nadal, mentre tots els catalans dinaven, els submarinistes dels bombers van localitzar els cossos del pare i la mare dins el riu, a una profunditat de 4 metres, agafats de la mà i carregant pesades motxilles. Han trobat primer a l'home i la dona estava justament al costat, estaven agafats de la mà. El cas es troba sota secret de sumari i els Mossos intenten esclarir ara si efectivament ha estat tot un suïcidi, tal com van deixar escrit en una nota, o si van ser els pares els que van acabar primer amb la vida del seu fill. És un succés estrany, però no deixa de ser un succés que ha passat en un àmbit familiar, desafortunat, que hem de lamentar, però jo penso que s'ha de desacoplar de fets, com ara segurament ens ven al cap, que és el dolor, perquè tothom li ve al cap. Jo penso que és un fet ben diferent. En un àmbit familiar, pel que sigui, aquesta gent ha dit prou. A veure, crec que no va més enllà. Les primeres reaccions dels veïns deixen clar que per tots els que van conèixer la parella holandesa, el tràgic succés ha estat una desagradable sorpresa. Nosaltres pensem això, que és impossible amb aquesta estimació que poguessin prendre-li la vida al nano, però és clar, no sabem si en un moment allò de... Estan consternats i no s'acaben de creure que el matrimoni pogués cometre un parricidi i després suïcidar-se.